Bé, i després uns programes que els vam enregistrar a l'aire lliure, a Mollà, amb el fred, la humitat, la pluja, el mal temps, doncs anem a un lloc que estem més còmodes, més tranquils, més ben situats i, a més, plens de cultura, amb una sala de cultura, l'Espai Cultural Canigó. I no fa fred. A la muntanya de llibres. Ens acompanya, com sempre, el bon amic Quim Vila. No sé quina postura posar-me. Em poso la postura aquesta d'anar a combregar, que és aquesta, la d'anar a combregar una mica, llavors ja... No, ara fan així, no, em sembla? Però això quan arribes. Ah, això quan arribes. Quan estàs a prop de la... Vas caminant, vas així. Sí, més així, llavors quan estàs a prop de la galeta... Sí, vas fent així. Exacte. I marxes així, una estona així. Exacte, jo de petit ja pensava... Hi ha gent que agafa l'hòstia quan arriba al bany, quasi bé. I jo de petit pensava, com és que em donen un jueu que em salva de no sé què i se m'enganxa el paladar? Aquí vaig començar a tenir els meus primers problemes ja, diguéssim, religiós. Vaig pensar, jo si fos Déu la faria efervescent, que sí? Sí, seria més fàcil. Però no sé, perdona, vull dir, no... No, ja hem engegat, no ho sé, tu mateix. Escolta una cosa, això de Vic ha canviat molt, Jo me'n recordo que baixava i aparcava allà el Sucre tranquil·lament i això, ara he hagut d'anar a donar la volta per l'Esquirol, llavors l'he pogut deixar allà a l'entrada de Centelles, el cotxe, saps? Està bé. Vull dir, està petat tot. Sí, sí. I és dilluns, avui que gravem el programa és un dilluns. Que és dilluns, a més... Que semblaria que... I llavors m'he preguntat, diuen que l'univers s'expandeix, que si s'expandeix l'univers, diuen. Ho diuen, però no sé cap a on. I per què no hi ha lloc per aparcar nou, si l'univers s'expandeix? No sé, tu... Sí, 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 no sé si arriba a l'Ajuntament a veure si... No sé, però ja dic que he donat unes quantes voltes, i pensava, fotré tard, que a mi no m'agrada fotre tard, perquè penso que no és una virtut evangèlica ser puntual, no. Però sí que és una cosa molt operativa. I una... Saps que els catalans, igualment, per anar a sopar, fotem tard, per anar a treballar, fotem tard 5 minuts. Hòstia, sé què, no puc treballar. Per anar a sopar, hi ha gent que s'atorga mitja hora. Que dius, escolta, cabron, que quedem una hora? Doncs vine a l'hora que toca. Jo no suporto allò. A quina hora quedem? Entre l'una i quarts no, de dues? No. A l'una o quarts de dues? Tampoc cal que sincronitzem rellotges de plutoni. No. No és allò com aquests japonesos, que si el tren bala arriba dos segons tard, s'han de fotre el harakiri, tampoc és això. Però, hòstia, sí o no? Sí. És operativitat respecte a la gent. Tu no pots jugar amb la meva agenda. La meva agenda és meva i s'ha acabat. És com aquesta gent, que aquests catalans que vas a sopar, i diuen, vols un penedès d'aquest reserva? No, jo vinc de la casa. I llavors et porten el teu penedès, anava a dir un Rioja, però he dit penedès, sí. I et diuen, el puc provar? Dic, no, aquest és meu, el necessito jo. Vull dir, em foto i el bloquejo... Tu et fots el Rioja, exacte, no? Exacte, no, tens, home, no. Sí, totalment d'acord. Anar a sopar amb catalans és pena de la vida. Si tens problemes de pagar, o sigui, vas a sopar, un dia, me recordo fa molts anys, vam anar a sopar, érem 11, i el sopar va costar 61.000 pessetes, imagina't si vols anys d'això. I un cos meu va dir, diu, saps què? Diu, porta whisky fins 66.000, que és de mal comptar, això. És aquest el tarannà. Sí, exacte. És aquest el tarannà. Perquè si hem d'anar a sopar fora i tens problemes de no sé què, que si hem de dir, no vinguis. I aquella de què? Esclar, jo he menjat un plat només. Oi, jo no he fet cafè. Exacte. Què hem de fer? Dividir per 6, multiplicar més, sumar... I això passa, Sí, sí, la propera vegada... Oi, home, i coses pitjors encara. Jo he anat, que m'han convidat a sopar, i menys la cadira, a casa d'un, he hagut de portar-ho tot. Porteu alguna cosa de beure, porteu el segon, porteu els postres, les cadires ja les poseu vosaltres, perquè si no arribarà un punt que ja ho faré a casa meva, això no cal que vingui a casa vostra, no? Sí. No ho sé, però bueno, no ho sé. Ara m'ha vingut al cap, perquè com que s'acosten festes i s'acosten sopars d'aquests forçats a la força... Sí, ara ja se n'han començat a fer, ja. I aquest any, com que diuen que ja estem recuperant-ho tot, normalitat, diuen, no ho sé... Però vas escoltar la tele i cada dia hi ha més... Però és la segona normalitat ja, no? O la tercera. D'onada van enviar... La cinquena, em sembla. Cinquena ja. I normalitats, quantes és? Sisena. Sí, m'he perdut. No ho sé, jo també. He perdut la normalitat. Bueno, Ruita Quim, com que estem en un lloc de cultura, aquí a la muntanya de llibres, doncs acabo recomanant un llibre que ens han dit que és molt interessant, que és Lluny de l'Àfrica. És un llibre fàcil de llegir, poques pàgines i molt interessant. Per tant, ja ho sabeu. Si voleu llegir llibres interessants, a part d'aquest, del Lluny de l'Àfrica, veniu aquí a Muntanya de Llibres, que trobaran de tot i colori. Això no s'ho mirarà ningú. Fins a la propera. Adéu-siau.